Pedro és un personatge, hi ha una frase feta al voltant d'ell que molta gent diu que no te l'acabes, i és que no hi ha frase que sigui més veritat, no te l'acabes. És aquest Pedrolo que hem de recuperar, el Pedrolo que té un vessant transgressor increïble, que innova constantment, que s'enmarca dins de tots els corrents literaris més capdavanters del seu moment i que fa coses en català que no s'havien fet mai i que algunes no s'han tornat a fer. És evident que és un autor importantíssim a la literatura catalana, però que crec que l'hem de començar a veure-ho ja com un autor amb una mica més de perspectiva, de deixar de veure-ho com un autor important del segle XX català, però veure'l com un autor important del món literari, almenys negre, europeu. Crec que una mica s'ha de deixar de veure una mica com el Pedrolo nostrat, català i tal, i veure'l amb una perspectiva una mica més àmplia. Penso que Pedrolo estava exactament en la mateixa línia del que estava passant a França, això, el 68, el 70. Defensar sobretot la seva posició literària, que entri dintre del cànon, que s'estudia a les universitats, que el coneguin com el gran escriptor que era, independentment que ideològicament és un home clarament posicionat i que molts podem compartir la seva ideologia, però que no es quedés només en això, cosa que és també una mica perillosa en un any, en un període com el que estem vivint.